circumstàncies del debat amb tres qüestions que crec que són rellevants. Primer, les enquestes que donen una abrumadora majoria en el Partit Popular, tot i que les enquestes també per Partit Popular s'ha acusat severament el manco la darrera, la del CIS, d'estar molt cuinada. Això vol dir d'intentar mobilitzar l'electorat de l'esquerra. És cert que les enquestes no són innòcues, totes tenen, en fi, les encarrega qui les encarrega i les paga qualcú, i per tant tenen el seu efecte. Per tant, jo crec que no està res predeterminat, però és cert que no havien trobat mai un debat d'aquestes característiques amb un favorit tan clar. Crec que això marca molt i també és una pressió pels dos candidats. Per una altra banda, avui hem conegut xifres sobre la previsió d'abstenció d'aquestes properes eleccions, que diuen que poden ser les més grosses que s'han viscut mai en la democràcia. Jo no sé fins a quin punt això és cert, però de ser-ho pot condicionar moltíssim l'entrada de partits petits en el Parlament i en el Congrés de Diputats i en el Senat. I per tant aquesta qüestió també s'ha de tenir molt en compte, tot i que no ho reflexarà el debat. I després, per una altra banda, la necessitat del candidat menys afavorit, que és el senyor Rubalcaba, menys afavorit a les enquestes i a priori, de cercar, i ell mateix ho ha reconegut, de cercar el vot dels indecisos. Per tant, aquestes tres variables condicionaran moltíssim el debat. Jo crec que per part del senyor Rajoy, com hem apuntat abans, en quant a analitzar els seus errors, jo crec que ell partirà com que surt com a favorit, no té per què arriscar i crec que farà un debat bastant conservador, tot i que potser m'ho sorprèn, perquè no hi ha que descartar-ho. I aquesta és un poc l'expectativa que tots tenim, veure l'actitud en què el senyor Rajoy s'enfrenta a un polític molt dur i molt corrosiu i molt intel·ligent i molt avispat com el senyor Rubalcaba. I per acabar, el senyor Rubalcaba se la juga a un sol assalt. Això és un combat d'un sol assalt. I crec que ell jugarà les seves cartes perquè sap que se la juga.